pues, avui comencem a detectar en un lloc que les oliveres, pues, ja ho veieu, gegant. Això també és una olivera. Sí, que flipes. I bueno, n'hi ha de més normals, però hi ha coses que, mira, mira l'ell, mira l'olivera, com d'alta és, flipes. Trobes alguna cosa? I segon, forat entre cometes, però hi havia aquesta bala just a la superfície i estava aquí, vale? I mira, i li he fotut directament amb la pala, saps? Bueno, amb l'aixada, i ja està, sí. Uau, aquest terra és impossible de reconstruir, com... Tapat! Que fatal, tio, que queda això. L'amo ens matarà si ens veu. Però bueno. Ah, no, mentida, perquè li hem demanat molts permisos a l'amo i a l'Ajuntament i... Sí. Oi que tenim el permís de tothom? Sí. No estic intentant camuflar això perquè no ens vingui la policia, que va. Bueno, nova zona amb una casa super vella. I una no tan vella, però típica casa de camp de fa bastants anys, molts anys. I bueno, detectarem per aquí, perquè les oliveres ja no ens volien donar monedes, no ens han donat ni merda. Per tant buscarem per aquí, a veure, aquest mas super abandonat. Està morint David aquí a la vegetació. Hi ha un conill aquí, m'està dient. A veure. Sí, el sento. Espanta'l, que surti per aquí. Fot una patada a l'arbust. Fot una patada a l'arbust. Sí, si li fots a l'arbust per un cantó sortirà per l'altre, no? Està dins? A veure, vinga a mirar. Que estic gravant, oi? Sí, estic gravant, a veure. On és? No veig. A veure si el puc enfocar amb la càmera. Oh, és superpetita, Timono. Va, deixem-lo marcada. S'ha ficat aquí dins. Ja, ara deixem que marca. Ei! Aquí se'n vagi per l'altra cançó. La deixem lliure. Ei! Surt. Adéu, superpetitet. Bueno, tio. Bueno, estem dins la xoza molt malament, Mira això, aquesta viga està a punt de caure, tio. Sortint d'aquí dins. Mira això com està picat. Aquella pedra no cau perquè s'aguanta. I allà també igual. No cau perquè s'aguanta. Bé, anem a explorar la caseta aquesta, que està oberta, però pots comptar que li han robat tot al senyor. I el primer que es veu és que hi ha moltes rates. Ah, però sí, és tot. Un recollidor, ampolles d'aigua, mantes, una paella. O bé, doncs està bé el lloc. Un pot. O bé. M'encanta. Una casa així tota oberta. Uau, la ratota! Espero que es vegi. Quina por, me'n vaig. Adéu. David, tinc por, ajuda'm, socorro, merda, s'han menjat el David. Bueno, tinc el seu detector, me'n vaig. Jo no he vist res, Tio, hi havia una rata més gran que el conill. Hi havia una rata més gran que el conill a dins, allà on n'has ficat el cap, tio. L'he gravat. Era una rata així, tio. S'ha ficat per dalt les teules. A dalt les teules d'allà dalt. Allà dalt s'ha ficat, a les teules. I ha pujat. Sí, era a la viga, s'ha armat darrere la viga, allà a les teules. Guai, hi ha penya. I encara que tinguem tots els permisos, sí, no volem problemes. Anem a on estàvem i ja està.